per què quan arriba desembre a tots se'ns veu tan motivats. La gent amb pressa prepara el pessebre buscant likes pel seu Instagram. Tindem en cava de la terra, guardem un lloc pels canelons, i quan esperes que arribin les neules, la sobra et fa menjar el segon. Anem a celebrar que estem ben escurats, la grossa ens ha deixat tirats, la fava ens ha tocat com l'any passat. Heu-nos la paga de Nadal. Anem a celebrar que no estamos tan mal, tanquem per Cap d'Any a l'Utegas, que el bo d'en Baltasar no faci tant i ens porti la paga de Nadal. Paga, doneu-nos la paga, doneu-nos.